Actualment, el carril per entrar als Trullols des de la Ronda de Manresa és molt curt i tancat. De fet, els conductors es veuen abocats a una rotonda poc intuïtiva. Un cop a la ronda, a la dreta, es trenca cap als Trullols passant per davant de la comissaria dels Mossos. A l'esquerra es pot anar cap a la carretera del pont de Vilomara i completant pràcticament tota la rotonda hi ha el ramal en direcció a la població del pont de Vilomara i el polígon de Bufalvent. Per millorar tot aquest nus de connexió, el Departament de Territori està treballant en un projecte per millorar la rotonda d'enllaç entre la carretera C55, la Ronda de Manresa, els Trullols i el polígon industrial de Bufalvent. La previsió és que el projecte estigui enllestit a la tardor i es calcula una inversió de fins a 1,5 milions d'euros. Una actuació que ha de fer el govern de la Generalitat, que és la millora dels enllaços. Per tant, quan venim per la ronda des del nord i entrem al polígon dels Trullols, hi ha aquest accés que té dèficits en seguretat, que és molt curt, molt tancat, però fins i tot venint de la sortida de l'autopista, del pont de Vilomara, i volent anar cap al nord a Berga, ara s'ha d'entrar cap al polígon i sortir per la sortida del polígon. Aquest projecte s'ha donat a conèixer després que estigui en ple funcionament la nova vorera que connecta el barri de Cal Gravat amb la nova passera del polígon de Bufalvent. La nova rotonda també hauria de resoldre la possibilitat d'incorporar-se a la mateixa ronda per anar en direcció nord. Actualment s'ha de passar per dins del polígon industrial de Bufalvent o bé per la carretera de Viladordis per quedar en direcció Vic-Berga o per anar cap a l'eix transversal. A més, l'obra seria l'oportunitat per donar resposta a la demanda dels veïns de Cal Gravat de millorar l'accés a peu fins a Viladordis, que actualment s'ha de travessar la carretera. Ja fa un mes de l'entrada en funcionament de la nova connexió d'Igualada amb la Ronda Sud, que connecta la ciutat d'Igualada amb l'A2, la C15 i la C37. 3.000 vehicles utilitzen aquesta via cada dia per entrar o sortir de la ciutat. Així ho corroboren les dades de les càmeres de control de trànsit ubicades a l'entorn del pont i accés a la rotonda. Aquests 3.000 cotxes són 3.000 cotxes que d'una altra manera haurien passat per dins de la nostra ciutat. Amb la qual cosa, fixin-se, són 3.000 cotxes que aquesta nova infraestructura de la ciutat ha fet que puguin vindre igualment, que puguin treballar igualment, però que no hagin de passar per, no sé, la rotonda d'entrada per la Mirasol, per la Mica de Vilanova, no sé per on entraven o sortien, o pel pont de la Palanca, però sí que realment són 3.000 cotxes que han deixat de passar en molts casos per dins de la nostra ciutat. 3.000 vehicles han utilitzat la connexió amb la Ronda Sud durant el mes de juliol, un mes de baixa activitat laboral i lectiva, i s'espera que a partir del mes de setembre, amb la represa de l'activitat laboral habitual, la xifra de vehicles augmenti. En aquest primer mes de funcionament, però, els igualadins i la població de la comarca de l'Anoia ja han incorporat als seus recorreguts i desplaçaments aquesta nova infraestructura. Fa un mes es va posar, vam inaugurar, aquesta nova connexió amb la Ronda Sud i val a dir que és una infraestructura que els igualadins ja l'han posada dins del seu plànol de la ciutat. L'skyline de la ciutat ha canviat, però no només això, sinó que els igualadins comencem a fer-la servir. La nova connexió d'Igualada amb la Ronda Sud va entrar en funcionament el passat 27 de juny, després d'anys d'obres. Els caçadors han alertat de possibles casos d'animals salvatges infectats amb llengua blava a la zona de l'Alta Garrotxa. Els caçadors exposen que han trobat diferents casos d'ungulats, com ara muflons i cabirols sospitosos. Els caçadors recorden que la llengua blava és una malaltia infecciosa i no contagiosa que poden patir remugants silvestres i domèstics, com ara ovelles, cabres o vaques. En l'última actualització, el Departament d'Acció Climàtica va informar de 25 nous focus de llengua blava a Catalunya, dels quals 13 són explotacions d'oví,
11 de boví i una amb dues espècies afectades. Així, ja són 71 els confirmats oficialment pel Laboratori Nacional de Referència del GETE. Fins ara, les comarques amb afectació són Alt Empordà, Baix Empordà, Gironès, Selva, Maresme, Osona, Ripollès, Pla de l'Estany, Garrotxa, Moianès, Cerdanya i també Berguedà. Els caçadors assenyalen que des del mes de juny, quan s'havien detectat casos en explotacions ramaderes de la zona, la Generalitat ha fet campanyes de vacunació i control dels ramats, però que aquestes no es poden fer en la fauna silvestre. Des de la Federació de Caça estan en permanent contacte amb la Generalitat, però demanen a la ciutadania que avisin en cas de trobar-se més muflons o cabirols morts o en un estat que no és normal. Aquest crit d'alerta, no per dir-ho manera, doncs que qualsevol que vegi realment algun angulat que estigui doncs una mica deteriorat o que vegi que no val lògic ha d'anar, doncs doni l'alerta doncs als agents rurals perquè puguin fer les avaluacions oportunes, no? Bàsicament en llocs que hi haiga, no? Doncs per què? Perquè segurament l'enfermetat els hi provoca set i malestar i se'n van a aquells llocs i allà s'han detectat doncs, aquests animals. El Departament d'Acció Climàtica ha remarcat que fins al moment hi ha confirmat un cas de llengua blava en fauna silvestre a la zona. Concretament, es tracta d'un mufló trobat mort a Saderna, a la Garrotxa, aquest mes. En col·laboració amb els agents rurals i els caçadors, també s'estan investigant altres possibles casos. En relació a la vacunació en animals d'explotacions agràries, amb dades d'aquest dilluns, la Generalitat té registrats 130.440 animals vacunats. Les reserves d'aigües als embassaments a les conques internes han reculat aquest juliol després de 4 mesos de remuntada gràcies a una primavera plujosa. Segons dades de l'Agència Catalana de l'Aigua de l'últim dia de mes, els nou pantans encaren l'agost al 33,9% de la seva capacitat, amb 235,90 hectòmetres cúbics d'aigua, quan a finals de juny s'apropaven al 40%. L'escassa pluja del mes de juliol ha frenat la inèrcia positiva que portaven embassaments com ara la Baells, al Berguedà, que torna a caure per sota del 50%. La Llosa del Cavall, al Solsonès, que ha passat del 67% al 60%. Sau està al 26%, quan havia remuntat fins al 43%, tot i que part de la seva davallada es deu a la transferència cap al pantà veí de Susqueda, l'únic que ha guanyat reserves l'últim mes del 35,4% al 41%. Malgrat aquest lleuger retrocés, el nivell de reserves amb què els pantans a les conques internes encaren el que resta d'estiu i la tardor és superior al que presentava fa un any. El 31 de juliol del 2023, el nivell dels embassaments era del 27,5%, més de 6 punts per sota del nivell actual. El factor principal en la frenada del creixement de la reserva d'aigua dels pantans de les conques internes ha estat un mes de juliol sec i molt poc plujós. El nucli de Fonollet, el terme municipal de Porreig, arrossega problemes d'abastament d'aigua des de fa anys. Dijous passat, el ple ordinari de juliol va aprovar l'acceptació d'una subvenció de 540.000 euros de la Diputació per millorar la xarxa d'aigua municipal. Tant govern com oposició van estar d'acord en estudiar la manera d'aprofitar aquest ajut per millorar el subministrament d'aigua als nuclis disseminats de Fonollet i Morulls, a més de millorar la xarxa d'aigua municipal. L'alcaldessa Eva Serra va mencionar que ja tenien un avantprojecte dissenyat, ja que els veïns de Fonollet porten anys en reclamant una millora, i que s'intentaria que entre aquest ajut i fons propis municipals es puguin anar solucionant els problemes de subministrament d'aigua al nucli, així com també el de Morulls. Fonollet és històricament una reivindicació que veïns i veïnes han fet a tots els equips que han passat, i aquest cop ja tenim sobre la taula el que podria ser una memòria, un avantprojecte de quin podria ser el circuit que hauria de seguir aquesta nova canalització, al igual que la zona de Morulls. Per tant, la idea seria dotar d'aigua la zona de Morulls, que en aquests moments només s'abasteixen de pous, i a la zona de Fonollet acabar amb aquesta manca d'aigua perquè les canalitzacions no donen. Pensem que podem assumir aquest projecte, que una part podria ser amb aquest finançament i que l'altra part doncs, es podria assumir amb recursos propis. Fonollet s'abasteix d'aigua del municipi veí de Casserres. El problema és la dificultat per donar prou cabal a totes les masies disseminades. Sovint hi ha manca de subministrament.
L'Ajuntament de Porreig ha iniciat converses amb l'Ajuntament de Casserres per tal de garantir que en cas de sequera tots dos nuclis puguin continuar agafant aigua de Casserres. L'alcaldessa de Porreig va destacar la predisposició del municipi veí, però falta assegurar la viabilitat del projecte. Hem tingut reunions amb l'Ajuntament de Casserres i en aquests moments estem esperant perquè ells ens van dir que no hi hauria problema, però nosaltres volem garantir que fins i tot en cas de sequera Casserres tindrà aigua suficient per poder abastir aquests dos nuclis sense problemes. Per tant, ara una mica és esperar si realment aquesta confirmació hi és i en el moment en què l'Ajuntament ens pugui confirmar que sí, que hi ha aigua suficient a Casserres com per abastir aquests nuclis, llavors serà quan aquest projecte ja es posarà en marxa, si més no, allà a redactar el projecte executiu. Si finalment es du a terme, el projecte de portar l'aigua a Fonollet podria solucionar un reclam històric dels veïns del nucli, que ara mateix tenen problemes per cobrir les seves necessitats d'aigua, sobretot per les activitats agrícoles, ramaderes i turístiques. El castell de Cardona va ser un dels escenaris principals del rodatge de la pel·lícula Campanades a mitjanit del director Orson Welles durant 15 dies de la tardor del 1964 i amb la presència d'estrelles de Hollywood. Ara, la Fundació Cardona Històrica i l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural han creat una visita guiada per explicar la importància del monument al film i les anècdotes i records d'alguns testimonis que van viure aquella experiència. D'aquesta manera es vol donar a conèixer una de les fortificacions més imponents i ben conservades a Catalunya. Ens sembla que mirar-nos el monument des d'aquesta òptica, amb aquestes ulleres diferents, doncs pot fer que gent que potser no s'hi acosta, s'hi acosti, gent que s'hi ha acostat d'altres vegades, doncs trobi l'ocasió per tenir una nova mirada, una nova oportunitat de mirar-se a aquest espai que tot sovint ha estat escenari, però que a nosaltres ens agrada més pensar que ha estat protagonista d'aquestes filmacions, que no és senzillament un lloc, un escenari, un decorat, sinó que és un espai viu on hi passen coses, on encara avui passen coses, on en el passat n'hi han passat moltes i que tot això forma part de tot aquest monument que està carregat d'aquest simbolisme. La ruta, titulada Orson Welles i el Castell de Cardona, una visita de pel·lícula, reivindica el protagonisme del monument al film. Ara, la ruta vol oferir una òptica i una mirada diferent de la fortificació per atraure nous públics o que la tornin a visitar. Tot i que el film també es va gravar a altres punts com Madrid, Sòria i Àvila, el Castell de Cardona apareix en 31 minuts. Durant la seva estada a Cardona, Welles i el seu equip van sovintejar els establiments de la vila i va comptar amb veïns i veïnes que van fer d'actors secundaris a la pel·lícula. La guia recull anècdotes i vivències d'alguns d'ells, com ara l'expectació que va generar el nu d'un dels actors en aquesta localitat de la Catalunya interior als anys 60. És una història molt humana, la veritat, i aquesta és la vessant que li hem volgut donar també. Una història més humana i potser menys tècnica, no? Parlar de Orson Welles a Cardona, parlar dels actors a Cardona, parlar de les escenes al nostre castell, més que de la pel·lícula en si, què va representar el castell per la pel·lícula i què va representar la pel·lícula pel castell. El cineasta no coneixia Cardona, però era un gran enamorat dels paisatges espanyols i d'indrets de Catalunya com la Costa Brava. La Basílica de Santa Maria de Montserrat acollirà la tercera i penúltima interpretació del cicle de concerts del Festival Internacional d'Orgue de Montserrat, Abat Cassià Maria Just in Memoriam, l'únic espectacle on se situa l'orgue com a instrument solista. El protagonista del concert Sonoritats Transcrites serà el músic Cristian Alejandro Almada, organista titular de la Basílica Major de Sant Pau Extramus de Roma. La seva extensa trajectòria ha permès al músic treballar en el cant gregorià des de fa més de 25 anys. Durant aquest període ha mantingut una intensa activitat concertística com a pianista solista i acompanyant, cantant principal i director de cant gregorià, així com organista solista a més d'una desena de països.
El repertori de la vetllada també comptarà amb la interpretació de Danse Macabre de Camille Saint-Saëns, el concert per a piano i orquestra en la major Adagio de Wolfgang Amadeus Mozart i els quadres d'una exposició de Modest Mussorgsky. Tots els concerts d'aquesta edició del festival són d'entrada lliure. També es podran escoltar en directe a través de Montserrat en Ràdio i veure a través de les televisions de la xarxa. El celler del Molí de Collbaix serà escenari el proper 14 de setembre del concert sopar Tres Quartans de piano, tenora, bateria i percussions. Una actuació que anirà a càrrec dels músics Manel Camp, Jordi Molina i Lluís Ribalta. Les entrades per a aquest concert en especial ja estan a la venda al portal coditickets.com. Aquest acte, que forma part de la programació de Manresa Capital de la Sardana, inclourà la presentació del vi als Tres Quartans. A partir del que va ser la cobla de Tres Quartans, precursora de la cobla actual i descendent de la cobla dels Ministrers, Jordi Molina la tenora, Lluís Ribalta la bateria i altres percussions i Manel Camp el piano i compositor de les peces, presentaran al celler del Molí un concert especialment concebut dins els actes de Manresa Capital de la Sardana. El concert estarà format per peces diverses basades en músiques escrites per Manel Camp al llarg de diferents èpoques, tot embolcallat amb el so de la tenora i de les percussions. Aquest concert sopar del proper 14 de setembre començarà a 8:15 del vespre. Nous fitxatges per la nova plantilla del Centre d'Esports Manresa. El club ha anunciat el fitxatge de Mohamed Ezarfani, un davanter de 26 anys que arriba del Cerdanyola. Ha jugat amb l'Hércules, el Mirandés, el filial de l'Espanyol i el Centre d'Esports Sabadell, entre d'altres. Ha jugat 26 partits a segona A i 18 a primera ref. El Centre d'Esports Manresa ha anunciat també el fitxatge d'un altre davanter. Es tracta de Salva Costa, de 19 anys, i que prové de l'Adam, on va fer 11 gols la temporada passada. Un Centre d'Esports Manresa que també ha fitxat el lateral esquerre de 23 anys, Ivan Bravo, que ve de l'Europa, i també el defensa, també de 23 anys, Marc Muñoz, que aquest prové del Muntanyesa. Hola, què tal? Sembla mentida com pot arribar a canviar el temps en poques hores. Aquest matí, quan dèiem que el temps havia de canviar cap a tempestes fortes després d'un matí assolellat, molta gent de ben segur que ha pensat que anéssim a dormir la mona. Però déu-n'hi-do aquesta tarda com s'ha arribat a espavilar l'atmosfera i com la calor s'ha trobat amb aire fred que ha vingut des de la banda més alta de l'atmosfera i literalment s'han barallat deixant aquests ruixats i tempestes, calamarsades i ventades fortes que encara tenim a hores d'ara. Aquesta nit dormirem millor perquè renovarà l'aire a moltes comarques, però hem d'advertir que el cap de setmana, tot i que ja no tindrem una calor tan intensa, encara en farà de calor, i no poca. Per tant, cap de setmana perfecte per estar en remull, a la costa, a la platja, per tant, a piscines o rius, perquè el cap de setmana serà més aviat assolellat. I hem deixat enrere un mes de juliol, que estadísticament és molt càlid i molt sec, però és que aquest mes de juliol encara ho ha estat més. Per exemple, en quant a pluja, mireu, gairebé tot el mapa de Catalunya amb anomalia negativa, per tant, ha plogut menys encara del que sol ser habitual. Segons dades que elabora el Servei Meteorològic de Catalunya, només en algun indret de la terra ferma, també de l'Ebre o cap a les comarques de Girona, ha plogut una mica més del que és habitual, però concentrat en un o dos dies. Per tant, és enganyós aquest mapa. I la temperatura, que ha estat el mes de juliol, encara més alta del que és habitual, quan el juliol, lògicament, és càlid de per si. Sobretot ha estat aquí, cap al nord del país i a les comarques de Ponent, o l'ambient ha estat tòrrid. Per tant, a principis de mes de juliol la gent deia de moment l'estiu no està sent gaire destacable. Doncs mireu com ha acabat el juliol i com ha començat l'agost. I de fet, al llarg d'aquestes properes hores marxaran les tempestes encara fins aquesta mitjanit. Aquí a l'àrea de Barcelona tindrem algun xàfec. També el dissabte al matí alguna gotellada cap al Baix Empordà, però després el temps quedarà tranquil. Demà a la tarda, alguns núvols creixeran cap al Ripollès, cap a la Garrotxa, allà amb alguna gota despistada. Res a veure amb les fortes tempestes d'avui. I demà la temperatura, en general, baixa una mica, tret de les comarques de Tarragona. Aquí el vent de mestral, vent de dalt, farà que arribem, per exemple, als 35 graus a la ciutat de Reus o 34 en el cas de Tarragona capital. I el diumenge baixa una miqueta la temperatura en aquestes contrades tarragonines
I en canvi, a la resta del país tornarà a fer molta més calor. Després d'un matí que serà de bon dormir, la tarda del diumenge, déu-n'hi-do, a Barcelona 33 graus, a Girona 35 o 37 a Lleida, a Tarragona 30 graus amb més xafogor. Diumenge no s'espera pluja i, per tant, cap de setmana de buscar l'ombra. Que vagi bé!